Benvinguts al canal BAM 2000. En aquest tutorial explicarem com funciona l'eina de selecció difusa o també coneguda com vareta màgica. Doncs som-hi. El primer que hem de fer és obrir el nostre WIM i aquí tinc seleccionada ja l'eina de vareta màgica. Amb els empotrables el que he fet és seleccionar les opcions de selecció difusa i també de capes. Tinc aquestes dues finestres. Molt bé, obro la meva foto. I el primer de tot que he de fer és anar a la fotografia aquesta, aquí, faré botó de la dreta i seleccionar añadir canal alfa. Afegir canal alfa. Per què? Doncs perquè ara quan anem borrant, el que ens interessa és que es quedi transparent la part de sota, no que es quedi de color blanc. És important diferenciar entre que quedi de color blanc o transparent. I per fer transparent, que sortiran aquests quadradets grisos, hem de seleccionar añadir canal alfa. Doncs un cop tinc seleccionat això, aniré a l'eina de selecció difusa. Vale, mireu, aquí en principi per defecte sempre ve al màxim de la seva capacitat. Si jo faig un clic, em selecciona tot i quan jo clico suprimir, em desapareix. Vale? No, això no m'interessa. He vist que no s'ha connectat a l'eina de canal alfa. Ara sí. Molt bé. Doncs som-hi, tornem aquí. I el que faré serà baixar una mica la tolerància aquesta. Deixaré, per exemple, 50 i aniré, o deixaré a 100, més o menys a 100. I perquè veieu què passa. Si faig un clic, i ara quan suprimeixi, veieu que s'ha borrat també parts de tot el que és aquest color negre, que té la meva nau, també se m'ha borrat. Això no m'interessa. Això vol dir que tinc que baixar l'umbral. He d'anar calculant, ho deixaré a 50, faig un clic, i ara puc veure que sí que m'ha seleccionat bastant tot el que és el contorn, però res de part de la nau. Aquí una miqueta, sí, aquí dintre una miqueta. Així que el que faré serà tornar-ho a baixar una mica més, posarem a un 40, 47, faré un clic, encara em continua seleccionant això, doncs ho baixo més. Vaig provant fins que tingui, aquí més o menys puc anar clicant en altres costats, i vaig seleccionant. Baixaré una mica més, fins a 31. Vale, ara sí que ha quedat bé. I li dono a suprimir. Molt bé, veig que m'ha borrat tota aquesta part d'aquí, la part del contorn d'aquí dintre, i em queda tot això. Doncs aquí tornaré a donar-li un canal, un altre clic al canal alfa aquest, i faré suprimir. Molt bé, ja veig que va quedant bastant net. I aquí tinc uns quants més. Suprimir aquest color, suprimir aquí, ja que són colors molt contrastats. Vale, aquestes petites coses que ens queden, que encara no han marxat, és més fàcil acabar de borrar-les amb la goma de borrar. Però primer de tot, per treure-li aquestes línies de punt, aquests puntets al voltant, he d'anar a selecció i nada. És molt important fer això, si no podríem continuar treballant. I ara aquests espais, el que sí que faré ja serà amb la goma de borrar, aniria borrant ja tots aquests petits espais que queden i alguns puntets que ens ha quedat. Per aquí hem vist que s'han quedat alguns puntets també. Anirem fent una mica de neteja per si han quedat algunes coses. Perfecte, doncs ja la tinc. Doncs ara el que tindria que fer és exportar-la per guardar-la com una forma transparent. Així que arxiu, com sempre, direm exportar como. I aquí atenció, perquè el que he de seleccionar és un format que sigui GIF. Normalment sempre ho guardem en un JPG, però aquesta GIF, imatge GIF, vol dir GIF que aquesta part respecte al transparent. La selecciono i li posaré Halcón Milenario. Molt bé, i la exporto, exportar i exportar. Perfecte, aquí ja veieu que la tinc aquí guardada. Molt bé, doncs tancaré això, li dic que no descartar els canvis. I ara el que faré serà, per veure que és realment transparent, aquest dibuix, aquesta imatge, la posaré a sobre d'una altra imatge, que és aquesta, una imatge bastant coneguda. Convertir, i la comparteixo. Doncs ara, com hem fet altres vegades, el que farem serà arxiu, obrir com capa,
obrir com capa, i anirem a buscar la nostra imatge, que és aquesta, que ja la veiem, transparent, i li diem obrir. Molt bé, i aquí la tenim. El primer que farem serà col·locar-la al seu lloc, on la voldrem tenir, i el que farem també serà escalar-la perquè no quedi tan gran. La farem una mica més petita. Escalar, molt bé. Ups. I la tornarem a reposicionar. Perfecte. Doncs ara el que li donarem serà arxivo, exportar como. Aquesta vegada li posarem final. I ja en el seu format JPG, que ja tenim, però per repassar, seleccionem aquí, busquem el format JPG, que el tenim per aquí, i exportar. Exportar. Doncs, si no passa res, d'aquí de seguida ja la tenim per aquí. Molt bé, doncs ja hem acabat, tanquem això, descartar canvis i ho tanquem això també. I ara podrem veure les nostres imatges, la primera imatge que teníem de forma transparent. Aquí es la posa de color blanc, clar, perquè no pot dibuixar-la de forma transparent. L'altra imatge que teníem a la nostra cole i finalment aquesta que és el resultat final de la nostra feina. Doncs molt bé, fins aquí aquest tutorial. Ja ens tornem a veure al canal BAM 2000.